Això és evident que almenys l'alcaldia l'hauria de tenir la llista més votada. Jo sóc partidari, és una opinió molt personal, però jo sóc partidari de que la llista més votada hauria d'aconseguir l'alcaldia. Si no ho aconsegueix en majoria absoluta, evidentment, doncs que sigui en pactes, però que això sí, l'alcaldia se l'endugui la llista més votada. Això sí que és prioritari per mi, jo ho tinc clar per sobre de tot. Hay que buscar mayorías sólidas. No ya únicamente la lista más votada, sino formar. Sabemos que no va nadie. Ojalá, ya me gustaría ser yo la que va a tener mayoría absoluta, pero en principio somos conscientes de que nadie va a tener esa mayoría para poder gobernar en solitario. Entonces lo que tenemos que buscar son mayorías sólidas, programas que se aúnen y que sean un gobierno sólido. El que està clar és que en democràcia el poble és qui parla i en democràcia també doncs, de vegades succeeixen fets de desencanteri polític i això és el que produeix aquesta abstenció que fa doncs, que no sigui possible una majoria, no? I per tant doncs, tenen que haver-hi aquestes coalicions, aquests pactes de govern. Partint de que nosaltres som Solidaritat Catalana per la Independència i que el nostre i que el que nosaltres defensem és que no pactarem amb cap partit polític d'obediència espanyola, doncs és una pregunta doncs, que no té gaire sentit per al nostre partit, no? Bé, jo no aniria contra la llei, de fet, on siguin aquest, si ara anés contra la llei i digués que hauria de votar la llista més votada, m'estaria contradient, ja que doncs, a les últimes eleccions vam fer un pacte de govern, Convergència i Unió, el Partit de Socialistes i Esquerra Republicana, que després doncs, es va trencar pels motius que fossin, ara fa cosa d'un any, però que evidentment doncs, durant 3 anys de legislatura hem estat governant, penso que hem fet bona tasca i que per tant doncs, això ho permet la llei i per tant doncs, és possible. Home, penso que la llista més votada sempre és la que es mereix governar, no? Encara que a vegades no pot ser. A veure, jo penso que és important que sigui la més votada, però no obstant, a vegades no és possible. A vegades lo possible és el que toca i se governa amb les persones.